Marc Sparfeld sap quins dies ha de recórrer certs carrers de Barcelona per poder-se emportar cadires velles. Aquest escultor va quedar sorprès quan va veure que en aquesta ciutat pràcticament cada dia es fa, en un lloc o un altre, recollida de mobles i trastos que la gent ha deixat davant de casa. Després, al seu taller del barri del Raval, desmunta les cadires i, observant les diverses peces, s'imagina noves formes d'ordenar-les. Neixen així aquestes escultures, que són una expressió artística, però també una reacció al volum de deixalles que genera la nostra societat. Está claro que al principio la primera reacción es una reacción de rabia, de ver tantas cosas en las calles y de ver tanta madera, sabiendo que la madera viene de los árboles y que hay tantos problemas de deforestación. Es un poco una reacción a esto de ir recogiendo estas sillas. Amb les seves obres, en Marc vol ajudar a fer que la gent s'adoni de la possibilitat d'aprofitar els residus i potser canviar una mica les mentalitats. En tot cas, li agrada donar nova vida a uns mobles vells, fets amb una fusta de molta qualitat. També hi deixa les marques de desgast, com un homenatge a la història que l'objecte arrossega. En Marc és membre de Drap Art, una associació sense ànim de lucre que organitza exposicions i tallers d'art fet amb elements reciclats i que té una exposició permanent a Barcelona, al carrer d'en Groc. Allà s'hi poden veure obres com les d'Orson Buch, que fa animals a partir de llaunes. Cada artista té la seva filosofia, però tots comparteixen un mateix sentiment. Com a organització, nosaltres busquem o agrupem artistes amb una certa consciència de buscar o d'expressar una certa tendresa per les coses, que vivim en un món on sembla que les coses no valguin res o només valguin pel seu preu, tot es compra, tot es llença i potser cal recuperar una mica l'atenció per l'objecte, per la persona, donar-li temps, observar-la, transformar-la, buscar un diàleg, no? La crítica també pot anar adreçada a la burocràcia. Vestida per l'èxit és el nom d'aquesta peça, que un artista de Belgrad va fer amb fotocòpies dels més de 500 documents que va necessitar per obtenir el permís de residència, matricular-se a la universitat i fer altres tràmits. Un procés administratiu que també genera residus susceptibles de ser transformats en art. Gas